Hola, companys i amics. Avui anem a veure quin és el nostre taller. A veure... Uau! Ens toca fer un supercamaleó. Mireu com ens pot quedar. Heu vist que divertit? Per a realitzar el taller necessitarem la impressió del camaleó, una grapadora, un globus, tisores, pegament de barra i colors. El primer pas és pintar. El segon pas és retallar per les línies discontínues. El tercer pas, doblem les parts amb puntets discontinus. El quart pas és pegar les dues bases, la pintada i la que s'ha quedat en blanc. El quint pas i l'últim és pegar la llengua i grapar el globus amb la grapadora. Així ens ha quedat el nostre super hiper mega xulo camaleó. Heu vist? Espero que el vostre us hagi quedat igual de genial.